El SUMEM és el projecte per introduir la interdisciplinaritat a l'aula. Es basa, per una banda, en trencar la disciplinaritat tradicional i introduir-hi la interdisciplinarietat i, per l'altra, el treball cooperatiu. Quan apareixen aquests dos elements tenim el SUMEM. Es du a terme a través, per exemple, de metodologies que treballen per projectes, amb aprenentatge basat en problemes i amb els itineraris d'aprenentatge. L'itinerari d'aprenentatge parteix d'una pregunta, per tant, trenca amb el paradigma únic que hi havia a l'escola clàssica de que només donava sobretot respostes i facilita un camí d'aprenentatge a través de l'equip col·laboratiu perquè l'alumne pugui arribar a les respostes. I també trenca una resposta única prepensada o predissenyada pel docent. El SUMEM ens facilita una escola més inclusiva. És un projecte que ens hem donat 10 anys perquè estigui implantat en primera instància a totes les etapes i a totes les escoles. Els 4 primers anys van ser de disseny del projecte i estem en l'any 7 perquè és el tercer any d'implantació. El canvi és un procés i la sort que tenim és que el SUMEM és un projecte que ens dibuixa un camí per fer un canvi sòlid, ben fonamentat, i tenim el temps i ens donem el temps necessari perquè el canvi sigui un èxit.